aleshores també ahir va ser, i amb això hi vam coincidir durant molts anys, doncs un dels conciliaris iniciadors de la JOVAC, que després doncs, això va anar a la JOC, també ha sigut conciliari i és conciliari de grups de revisió de vida, ha sigut conciliari general de l'ACO i també en aquests moments es dedica molt en el diàleg interreligiós, col·labora en Justícia i Pau, col·labora també a la Fundació La Vinya de Bellvitge, que és una fundació que atenen els més vulnerables d'aquest barri. Des de fa uns anys, ell aleshores va fer un canvi de vida i va demanar la secularització i ara està casat amb la Mercè Basté. Cal dir també, dins els seus títols, des que fa moltíssims anys, des del seminari, des dels primers dies del seminari, que som molt amics. Hem viscut moltes vivències, hem fet moltes confidències junts, però ara no cal que us la digui. Li hem demanat al Joaquim que ens en parlés. Li hem demanat perquè ell això ho ha estudiat molt. Jo recordo aquest 12 d'octubre, que és el dia de la jornada de l'Acció Catòlica Obrera, que ens va fer una ponència que tampoc ho va poder explicar tot, però que em sembla que va ser molt interessant, i que ens expliqui què és el que ha passat, què és el que ens passa, què és el que ha passat i de quina manera ho hem d'afrontar. Com sempre, vosaltres us heu connectat no per escoltar-me a mi, sinó per escoltar el ponent, en aquest cas el Joaquim Cervera. Jo em sembla que ja he parlat massa, ara li dono la paraula a ell. Moltes gràcies, Josep Maria i la parròquia de Sant Ildefons per aquesta confiança que m'heu posat i per aquesta tarda de compartir aquesta xerrada. Bé, com tots els temes, cadascú els enfoca a la seva manera i depèn molt de les perspectives i de les visions personals que cadascú té, del que ha estudiat, del que ha viscut, del pensament que té, per tant, tot el que digui ve condicionat per això, i això val la pena dir-ho des del principi. La paraula secularització és una paraula, és com una introducció, això que faig, bastant ambivalent. Molts autors l'han traduït de diferents maneres. Jo l'agafo més aviat amb el sentit que és com l'emancipació de l'economia, de la política i de la cultura i, per tant, de l'ètica, dels valors i tot això, de la tutela de les esglésies. En el nostre cas, l'Església Catòlica, per altres llocs d'altres esglésies o d'altres religions. També es pot dir que és el trencament del maridatge entre Església i Estat. També es pot dir que ha acabat la cristiandat i que la cultura dominant, l'eix de la qual era molt, en el nostre cas, l'Església Catòlica, que era la que, diguem-ne, podia transmetre a través de les parròquies, dels moviments, l'escola també, i les famílies, la fe, com deia ara el Josep Maria, això ha fet un canvi profund, que ja explicaré, amb un altre tipus de cultura dominant, que ve des de la il·lustració, molt influïda pel racionalisme, per la ciència, per la tècnica, per l'individualisme modern, el que hem anomenat la modernitat, i que aquesta modernitat té diverses etapes, i ara estem en una altra etapa, hi ha gent que parla de postmodernitat o ultramodernitat. També hi ha gent que diu la secularització com que el fet religiós ha disminuït. Això jo no hi estic tan d'acord. El fet religiós simplement com l'energia es transforma. Hi ha processos de substitució religiosa o espiritual. Perdona, Joaquim, perdona, podries posar a l'ordinador que se't veiés millor més perquè només se't veu mitja cara. Així? Sí, se't veu millor. Gràcies. Doncs deia que també es pot entendre, però jo no hi estic tan d'acord, que el fet religiós disminueix. El fet religiós simplement passa com l'energia, es transforma, passa d'un lloc a l'altre. És a dir, hi ha processos personals de substitució religiosa, que es passa d'una religió a una altra
o d'una espiritualitat a una altra, o d'una idolatria, si voleu, a una altra, no? Va molt relacionat amb el pluralisme, també, i amb aquest fet que molta gent parla de que el fet religiós ha passat a la vida privada, que és un fet privat, però això també és molt discutible. El fet religiós és públic i si cas el que s'ha de trobar és altres formes públiques que no són en època de cristiandat. Bé, dit això, hi ha dues frases que jo destacaria que poden ser també com a introducció, que és dues frases de l'Antonio Gramsci, que és un dels fundadors del Partit Comunista Italià. Una és el pessimisme de la raó, l'optimisme de la voluntat. Una cosa és la raó, que a vegades ens pot portar a mirar la realitat amb pessimisme, i l'altra és que això no treu que hi posis voluntat per canviar aquesta realitat. O una altra frase, el vell món es mora, el nou món tarda en aparèixer i en aquest clarobscur sorgeixen els monstres, és a dir, l'extrema dreta, també en parlarem. És a dir, que estem més que en una època de canvis, en un canvi d'època, per tant, molt profund. És a dir, que la secularització estaria en un canvi molt més gran que intentaré explicar i que podríem dir que s'acaba un món, per tant, som ploraneres d'un món que es va fonent, hem de fer molts dols de moltes coses que es van acabant, però també som llevadores d'un món nou. Però aquest món nou no sabem si serà nen o nena, si naixerà bé, si naixerà malament, o amb quines qualitats o defectes naixerà. Dit aquesta introducció, el primer punt seria canvis, diguem-ne, en lletra petita, però no el canvi en lletra gran. Bé, quins canvis observem? Canvis tecnològics, canvis geoeconòmics, ambientals, socials, polítics, culturals, religiosos, ètics, de gènere, antropològics. Bé, una sèrie de canvis que aquest llibre, que veieu aquí, del Pigem, que us recomano, comença, són una sèrie de capítols de 2 o 3 planes, i comença amb el primer capítol, diu: estem personalitzant els robots i al mateix temps estem robotitzant les persones. Perquè veieu altres capítols. Estem en una societat alienada, l'avorriment d'una vida sense sentit, un món centrat en els entreteniments, estem més controlats i manipulables, hi ha entrebancs per sentir pensar de debò, creixen les desigualtats, la capacitat crítica queda enterbolida per la por, s'imposa la lògica del complex tecnofinancer, el que és artificial eclipsa el que és natural, alguna cosa ofega l'alegria de viure, no hi ha res verdader, tot està permès, triomfen les disfreses, què ha passat amb la salut, què ha passat amb la vida. El problema antropològic més important seria aquesta pregunta: com fer-nos proïsme, com actuar com a tals, la paraula del bon samarità, amb els empobrits del món, del nostre món, d'aquí Occident, amb els immigrants, per exemple, refugiats, però també els empobrits de l'Àfrica, de l'Àsia i de l'Amèrica Llatina. Les dues qüestions mundials més importants serien la depredació ecològica del planeta Terra. Estem interconnectats en el cosmos, en la societat, en tot el que és vida, formem part de la natura, i des de fa segles hi ha una forta depredació de la natura. Hem d'afrontar un canvi climàtic, la transició energètica, l'aparició de noves malalties, pandèmies. Contrarresta aquesta depredació ecològica els moviments ecologistes que intenten redefinir la nostra relació amb la natura. I la segona gran qüestió mundial és el creixement de la desigualtat i de la pobresa. El deute extern, els aliments, l'aigua, l'energia, els recursos, els serveis, els diners, el treball, el temps, la salut, l'educació, tot això està mal distribuït, com coneixem. Els canvis són profunds, cada vegada més ràpids i accelerats, imprevistos, a vegades dificulten respostes. Davant d'aquesta desigualtat hi ha tots els moviments socials, d'emancipació social.
estem assistint com a espectadors i actors d'aquest conjunt de dols que ens som, torno a repetir, ploraneres, però a la vegada d'aquest món que neix i que no sabem com serà. Però el canvi, en majúscula, és a dir, la fi de la desigualtat, la fi de la pobresa, la fi de la depredació de la natura, no es dona. Fins i tot les diferents propostes de partits polítics o de cosmovisions no acaben de donar resposta i per això és una de les causes que avui dia crea bastanta desafecció davant de les alternatives polítiques i les alternatives socials, tot i que, torno, l'optimisme de la voluntat, hi ha molts moviments perquè cada vegada hi ha més persones i entitats que prenen consciència d'aquesta situació i veuen les esquerdes d'aquest sistema i, per tant, comencen a treballar els gèrmens d'aquesta nova societat. Quines causes de tot això, d'aquests dos grans fets, de la depredació ecològica i de la desigualtat i la pobresa? Bé, en primer lloc, la mateixa diversitat de la humanitat. Les qualitats, les habilitats físiques, psíquiques, intel·lectuals, espirituals, són diferents en les persones. Les identitats de gènere, d'ètnia, de llengües, les cosmovisions, les espiritualitats són diferents. La segona causa, hi ha dues tendències en la condició humana. L'egoisme, l'egolatria, l'ego, que ens porta a l'afany de poder, de dominar l'altre, de marcar territori, que a través de la recerca de seguretat i la por a perdre poder, doncs ens porta a el que en podríem dir els 7 pecats capitals i a anar als instints més primaris. Però la tendència que també mou les persones i els pobles és l'amor i el bon esperit, les actituds, els valors, les creences, les cosmovisions i conviccions que flueixen i transpuen veritat, bondat, bellesa, dignitat, humilitat, solidaritat, pau, justícia, llibertat, igualtat, creativitat i interès gratuït pel bé de tothom, que inspiren la construcció d'uns altres models econòmics, polítics i culturals. Motoritzats, estimulats, sempre hi ha d'haver de fons un esperit, una consciència que les grans savieses de la humanitat, les grans religions i espiritualitats aporten. És l'esperit de l'amor, l'esperit de la vida, aquest gran misteri que ens mou. Tercera causa, els canvis produïts fa entre 6.000 i 8.000 anys, el que en podríem dir en el Neolític. Al meu parer, estem en un moment d'aquest canvi d'època que estem acabant moltes coses que es van construir en aquest procés llarg del Neolític. Per exemple, el patriarcat, una divisió sexual del treball entre home i dona, el feminisme seria l'esperança llum que posa en qüestió aquest patriarcat. Una altra, l'aparició dels exèrcits per protegir les collites i els ramats i la propietat privada. Quina és l'esperança o l'alternativa avui dia que ha sorgit el pacifisme davant d'això? Una altra, el maridatge entre estat i religió, la casta sacerdotal per demanar l'ajut dels déus i apaivagar les seves ires. La laïcitat seria l'esperança llum que posa en qüestió aquest maridatge. Una altra, la domesticació i explotació i depredació de la natura originada en el Neolític i que ens ha portat, amb tots els canvis tecnològics que després podem també analitzar, aquesta situació crítica del planeta Terra. Actualment, l'ecologisme seria l'esperança llum que posa en qüestió aquesta depredació. I finalment, el Neolític va desenvolupar un sistema de valors fonamentat en l'autoritat, submissió i obediència del poble, en una dicotomia entre el bé i el mal, en una dualitat, ànima i esperit, en la fecunditat vital del dolor i de la mort, en una sèrie de mites religiosos i espirituals que s'expressen en un llenguatge relacionat amb tot això que he dit abans, un llenguatge patriarcal, un llenguatge més aviat agrícola, que avui dia, en una societat industrial del coneixement, de la tècnica, de la informació i de la comunicació i de la innovació, es posen en qüestió. Aquest és un punt molt important.
aquest sistema axiològic de valors transmès amb un llenguatge que nosaltres, des del punt de vista de la ciència moderna, el veiem mític, posa també moltes dificultats en la transmissió de qualsevol cosmovisió espiritual o religiosa. Una altra causa és la revolució industrial i les posteriors revolucions tecnològiques que s'han anat produint des del segle XIX cap aquí. Cada nova tecnologia porta generalment canvis socials, econòmics, polítics, culturals i religiosos. Les noves tecnologies actuals, la robòtica, la cibernètica, la intel·ligència artificial, l'automatització de les tasques informatives, administratives, dels serveis, de la cura, de tasques manuals, domèstiques, tot això dels algoritmes, etc., ens han portat a noves formes de comunicació humana, interpersonal i social. I aquí, doncs, les administracions de l'Estat, les assegurances, les grans empreses, els bancs, poden controlar-ho tot. Això el Pigem en aquest llibre ho explica molt bé. Ens controlen, un exemple és tot això de Pegasus, per exemple, poden manipular les nostres dades a través dels mòbils, poden saber els nostres on ens transportem, els nostres hàbits, etc. Aquesta nova revolució científico-tècnica és una de les causes majors d'aquests canvis que vivim. Una altra causa, els grans mitjans de comunicació i d'informació, que en diem mitjans de comunicació i d'informació, però de fet són empreses de publicitat de productes materials, però també de productes d'idees, de cultura, de valors, de productes fins i tot religiosos i espirituals. Els grans mitjans són molt poderosos, estan dominats, això ho explica molt bé el Pigem, també per grans poders econòmics i pocs, multinacionals, són la institució eix d'aquesta cultura dominant actual que va relacionada amb aquest domini de la tècnica, de la secularització, aquestes institucions eix que cada cultura dominant té, doncs en aquest cas són els mitjans de comunicació que d'alguna manera substitueixen el que havien fet les esglésies. Configuren models, hàbits, pensaments, idees, sentiments, estils de vida en els grups humans. Estan transformant les transaccions econòmiques, les convocatòries polítiques, les formes d'acció política, estan transformant les normes, l'ètica, els valors, les creences, sobretot en aquest món que s'ha globalitzat i que a través de la informàtica no solament hi ha relacions comercials i financeres, sinó també de les idees i de la cultura. Clar, darrere de tot això ja coneixem que hi ha el sistema capitalista que s'ha anat tenint etapes. Hi ha una autora que es diu Shoshana Zuboff, que té un llibre sobre l'era del capitalisme de la vigilància. Un capitalisme de control. Aquest capitalisme reforça les tendències individualistes i, per tant, menysprea, per tant, té dificultats totes les dimensions comunitàries de la vida. Aquest capitalisme es fonamenta en l'afany de lucre, com sabem, és reproductor de desigualtat i de reproductor de depredació de la natura. Subordina els drets de les persones als drets de les grans empreses. El seu correlat polític normalment ha estat la democràcia liberal, però a vegades també la dictadura. Depèn de quan es veu en perill. Fixeu-vos que a l'època abans de la Segona Guerra Mundial, amb la revolució que va produir la Unió Soviètica, es va tenir sentiments de perill del sistema capitalista i va sorgir l'extrema dreta, els nazismes i els feixismes. Avui dia ens trobem també amb un ressorgiment de les extremes dretes perquè el capitalisme, amb tots aquests moviments alternatius en germen, ecològics, pacifistes, feministes, etc., i el sindicalisme, tots els moviments d'emancipació nacional, i els moviments també que volen augmentar la democràcia, amb una democràcia més participativa, posen en perill aquest sistema. Llavors el sistema reacciona d'alguna manera. En aquest sentit, fixeu-vos
Jo penso, i altres autors també, que el model Xina, que és a dir, un sistema autoritari políticament, però que permet econòmicament un mercat més o menys lliure, és el que sembla que pot estar com el model que es vagi incorporant. Fixeu-vos també el model de Rússia, com ha anat adquirint aspectes més autoritaris. Clar, a les democràcies europees això és una mica més complicat perquè hi ha una tradició més dels drets humans, de la democràcia, però fixeu-vos que també s'està donant elements autoritaris que els hi permeten als mitjans informàtics i als mitjans de comunicació. Veiem com l'extrema dreta va adquirint més poder, alguns ja estan en alguns governs d'Europa. Fixeu-vos aquí al nostre estat espanyol també com ja s'està augmentant el decret llei, postures autoritàries. És a dir, que estem en una democràcia molt, molt relativa, molt. I possiblement la democràcia no convé al sistema capitalista. El seu correlat cultural seria la modernitat, els valors de l'individu, la llibertat individual, no tant les llibertats col·lectives, el progrés, sobretot tècnic i per uns quants. Bé, Arcadi Oliveres tenia una frase, diu: cal abolir el capitalisme perquè crec que és un sistema pervers que mata vides i mata el planeta. L'economista Niño Becerra ha augurat que la fi del capitalisme seria entre el 2060 i el 2070. Bé, ell sempre fa aquestes previsions, pot ser quan sigui, no ho sabem, però sí que podem veure que quan un sistema s'ha de mantenir per la força de la coacció i de les repressions i de la guerra, doncs vol dir que està en una decadència que pot durar molt temps, clar, però va fent mal quan no es pot mantenir per la via dels consensos. Els canvis culturals i de valors i de consciència també seria una altra causa. Dintre d'aquí és on hi posaríem aquesta creixent secularització que he comentat abans, el pensament positivista cientifista, la disminució de la lectura en general i, per tant, la disminució del pensament que no sigui el pensament únic que ens van transmetent els grans mitjans de comunicació i la crisi de les humanitats. Llavors, un altre punt seria, després de les causes, veure cap on s'encamina el planeta Terra. Bé, hi ha autors que parlen com de tres possibilitats. Les dues primeres, doncs, no són incompatibles una de l'altra. La primera podria ser el que en podríem dir cap a l'hipermercat. Tot esdevé mercaderia, fins i tot les persones humanes. Les idees, la política, els coneixements, les religions, les espiritualitats, es converteix en mercaderia. I aquí, d'aquesta mercaderia, hi ha alguns productes més bons que altres, o més dignes, o més humans, o més antihumans. La segona possibilitat, ja dic, no incompatible amb aquesta primera, és que anem vers cap a l'hiperconflicte, davant de les inseguretats que també ens creen, que produeixen por, i la por és on es fonamenten els poders, davant de les crisis, davant de la perplexitat, davant de les dificultats de trobar alternatives globals a aquest sistema capitalista, davant de les pèrdues de perspectives utòpiques, les màfies corruptes i alguns estats també, i alguns poders empresarials s'aprofiten d'aquesta situació per acumular diners. Aquí entraria tot el negoci de la guerra, per exemple, que és un gran negoci. I veiem com es van produint guerres arreu del món. Hi ha unes 53 que estan establertes en aquests moments. Produir tensions que produeixen beneficis. Aquí els grans negocis podien posar, a més de la guerra, el negoci del cotxe, el negoci del joc, el negoci de l'espectacle, el negoci dels mitjans de comunicació, de la droga, etc. Ara bé, tercer punt, cap on hauríem d'anar? O què desitjaríem? Si albirem alguna esperança i alguna llum, ens podem animar a anar cap a una hiperdemocràcia participativa amb moviments alternatius com són
aquests que he anomenat: l'ecologisme, el pacifisme, el feminisme, els moviments de joves, moviments de la gent gran, la cultura de la pau, el moviment sindical, els moviments d'emancipació nacional, la cultura de la solidaritat, de la germanor, de l'alliberament. Passem a un altre punt, que seria una mica la pregunta, jo em sembla que això dona peu a veure que la pregunta què hem fet malament, doncs nosaltres no som molt responsables. Cadascú sap el que pot haver fet més bé o més malament, no? En relació amb la seva família, en relació amb el treball, en relació amb les associacions on hem estat. Però, clar, jo crec que no ens podem culpabilitzar davant de tots aquests canvis que ens desborden personalment i fins i tot associativament. Ja no serveixen per la transmissió de la fe ni la família, ni l'escola, o serveixen menys, podríem dir, que eren els vehicles normals que estàvem acostumats. I per això és lògic que els catequistes, les parròquies, els moviments, els pares i mares es preguntin què hem fet malament. I a vegades això produeix culpabilització, angoixa, que jo crec que ens hem d'alliberar, perquè això no ens porta a treballar el tema. Podríem resumir tot el que he dit abans, que ens ha tocat viure i que som en part responsables, però en molts diversos graus, i nosaltres en un grau molt baix. Hi ha grans poders econòmics que en són els màxims responsables i el que no els interessa de cap manera que les poblacions segueixin tenint aquestes referències de les sabieses, de les grans tradicions, religions i espiritualitats de la humanitat, perquè l'essència d'aquestes grans religions i espiritualitats, els humanismes ètics inclosos, tot el món de les arts també, contenen crítiques profundes al sistema antihumà i assassí que ens domina, ja que contenen aquestes grans tradicions, i per això són menyspreades i marginades, unes potencialitats immenses d'alternatives i d'utopia per transformar les estructures socials injustes que produeixen víctimes i posar-les al favor del servei de les persones i dels pobles, en especial dels més exclosos. Per això què cal? Que les sabieses de la humanitat redescobreixin el seu missatge essencial, profund, que desmitifiquin a vegades molts llenguatges mítics o a vegades que no s'entenen, o el llenguatge patriarcal, poc acceptable. Han de trobar un nou llenguatge, una espiritualitat adequada al món que vivim. Això primer. Segon, contrarrestar les formes d'emprar les noves tecnologies i els mitjans de comunicació que estan pel control, per l'explotació, l'alienació, les addiccions, l'atontament de la població. Contrarrestar-ho en què aquestes noves tecnologies i mitjans es posin al servei de la innovació, de la creativitat, del treball en equip, de l'autèntica informació, de la veritable comunicació sobretot, de la formació, de la cultura de la pau i del diàleg, de la mediació, de l'educació de la pau i de la cooperació i no de la competitivitat. Tercer, les esglésies, comunitats i moviments religiosos, al qual nosaltres ens situem, es plantegin canvis importants, tant en el seu retorn frontal, aquest esperit de la font d'on van néixer, en un procés de conversió personal i col·lectiva, com també introduir en les nostres esglésies, comunitats i moviments religiosos elements més democràtics i de responsabilitat compartida, d'una igualtat i paritat entre home i dona, d'un llenguatge més entenedor, d'una simbologia adequada en la nostra transmissió de la fe i en les celebracions. En el nostre país ens ha condicionat molt aquest maridatge entre estat i església que des del segle IV, el constantinisme, s'ha anat introduint pràcticament a tota Europa i per colonització en altres continents. Però aquí, a les nostres Espanyes, l'Església Catòlica ha tingut aquest procés que amb el franquisme i encara perdura algunes seqüeles
hem anomenat el nacionalcatolicisme, que encara hem d'anar depurant. I això ha produït una confusió en moltes generacions entre el que és religió, el que és cristianisme, el que és catolicisme i el que és nacionalcatolicisme. De tal manera que per moltes persones encara, i entitats, institucions i a vegades administracions, confonen religió amb nacionalcatolicisme, quan de fet en moltes religions i moltes espiritualitats hi ha diverses confessions cristianes, hi ha diverses tendències entre el catolicisme i una d'elles és el nacionalcatolicisme. Bé, però això encara ens pesa i per això també ens costa introduir altres formes d'entendre el fet cristià i l'estil de viure evangèlic. Hem de fer passos vers una església que s'apassiona per la justícia, per la pau, per la igualtat, per la llibertat, la compassió, per l'alliberament de la por i dels prejudicis i els tancaments mentals. Ens cal seguir les petjades dels que han desitjat i treballat per una església dels pobres, ecumènica, solidària, ecològica, respectuosa amb la diversitat de gènere, amb la diversitat de comportaments sexuals o de pensaments, com una xarxa de comunitats profètiques, de pregària, denunciadores de les injustícies, anunciadores i artesanes de l'esperança, servidores de la humanitat. I llavors vaig escollir aquest text evangèlic, que és Joan 21:19, que no el llegiré, però que, si recordeu, és un text que pràcticament resumeix l'Evangeli. És el que vam llegir el dia 1 de maig. Es va aparèixer als deixebles vora el llac de Tiberíades i hi havia uns quants deixebles, se'n van anar, no van pescar, tiren la xarxa i al final troben molts peixos que no es trenquen les xarxes i diuen que són 153 peixos. El número és interessant, com us explicaré. És la tercera aparició i després hi ha 3 preguntes que li fa Jesús a Pere. Simó, fill de Joan, m'estimes més que aquests? Sí, respongué Pere, tu saps que t'estimo. I Jesús li diu, pastura els meus anyells. 3 vegades per contrarrestar les 3 negacions. Comentari que jo faig d'aquest text. Es pot mirar de moltes perspectives, És un text riquíssim. Ens parla de l'amor. La pregunta que fa Jesús a Pere és clau. Ens parla de l'amor, com tot l'Evangeli. És un relat simbòlic. Sabeu-vos que aquí hi ha un moment que diu que Simó Pere va sentir que era el Senyor, es posava el vestit que s'havia tret i es llançar a l'aigua. A veure, quan et llences a l'aigua no et poses un vestit, si cas te'n treus. Això ja es veu que és simbòlic. Perquè és llançar-se a l'aigua i el mar embravit, sobretot, era un símbol del mal. Llançar-se a l'aigua i caminar sobre l'aigua és vèncer el mal, és trobar alternatives al misteri de la iniquitat. I posar-se vestit és posar-se, diguem-ne, la nova persona, la seguidora de Jesús, l'estil de vida de Jesús. És simbòlic. És una relació molt bella, molt ben construïda literàriament per expressar el que és inexpressable. Una experiència mística, una experiència profunda espiritual que van tenir els deixebles quan feien el dol de la mort de Jesús. Jo em fixaré en les anotacions numèriques. Fixeu-vos, 153 peixos, 50 per 3, 150 més 3. La tercera vegada que Jesús apareix i 3 preguntes a Pere. El número 3 apareix molt. El número 3 és un número perfecte, es refereix a la tercera persona de la comunitat divina, l'esperit de Déu, l'esperit d'amor, parla de l'amor. I el 50, 3 vegades 50, 50 és la Pentecosta, també és l'esperit. Fixeu-vos, Ens està parlant del gran misteri de l'amor i de la vida i de l'esperit que ens mou a nosaltres. I les 3 vegades que li pregunta Jesús a Simó Pere, també li pregunta sobre l'amor.
i li diu: a les teves belleses obriràs els braços i un altre et senyarà per portar-te allà on vols. És ja l'amor durant tota la vida, fins al final de la vida, fins a les teves belleses, i deixar-se portar pels altres. És una manera d'estimar també. Els peixos, per tant, 153 peixos, són l'abundància de l'amor, l'abundància de la gràcia, sobreabundància, amor sobre amor. Amor que encara que sovint no es veu en la nostra societat, o no ho sembla que mogui el món, però sí que mou el món i hem de procurar que es desenvolupi al màxim tota la seva creativitat, les seves potencialitats, la seva llibertat, com el vent, com l'alè de vida. I últim punt, que ja, perquè tinguem temps de... Què fer? L'últim punt, què fer? Hi ha una pregunta que vaig treure d'un filòsof, Fernández Buey, que diu: com mantenir l'esperança de la transformació social davant de l'escàndol, de la desigualtat, de la injustícia, de la depredació de la natura, i quin tipus d'esperança, quan s'ha hagut d'abandonar l'optimisme històric característic de les utopies progressistes, de les utopies cientifistes o mecanicistes. Com mantenir aquesta esperança? Jo penso que seguint un altre resum de l'Evangeli, les benaurances, i un altre resum, el Magnificat. Estem en temps de Pasqua, ens cal passar de la mort a la vida. L'element bàsic de la fe cristiana és aquesta Pasqua, de passar d'aquest pas alliberador, aquest pas creatiu de Déu enmig de nosaltres, enmig del cor de cadascú de nosaltres i de tota la humanitat. El triomf de la llum sobre la tenebra, que encara que no es vegi, nosaltres hem de descobrir i, diguem-ne, crear, ser artesans de llum i d'esperança i descobrir les llums que tenen els altres, agrair-les i promoure-les. Al centre de les nostres celebracions, l'Eucaristia, la comunió fraterna, l'àpat. L'àpat és també àgape, és la paraula amor que tradueix l'Evangeli en grec, és àgape, és el partir-se i entregar-se als altres, és el que vivim a l'Eucaristia. Llavors, a nivell personal, quin seria aquest pas de mort a vida? Doncs passar sempre dels nostres orgulls, autosuficiències o superioritats a la humilitat, el reconeixement de la vulnerabilitat, que ara la pandèmia ens ho ha posat sobre la taula, de la pobresa, de la debilitat. Passar de l'egocentrisme i del posseir al treball en equip, a la senzillesa i al compartir. Passar de la inconsciència, la ignorància o la manca de sensibilitat a la constància, la consciència i la coherència. Passar del no hi ha res a fer, de la impotència comprensible o del pur activisme al compromís fidel, a la contemplació, al silenci, a la reflexió, passar del rancor i la venjança al perdó, de la mala intenció o del mal gust o la falta d'amabilitat a la creativitat, al bon humor i a l'amabilitat, de la tristor i l'avorriment o el desencant a la joia i el gaudir de la vida. A nivell de les relacions humanes ens farà bé passar de la desconnexió a la connexió, de l'aïllament al vincle, de la fredor relacional a les relacions més caloroses, tendres, del cuidar alguns als altres, de la indiferència a la compassió i el consol, del descuit al tenir cura, del competir al cooperar, de la desconfiança a la confiança i del poder autoritari al servei amb gratuïtat. I finalment, a nivell social ens farà bé passar aquest pas de Pasqua de la por i la inseguretat que dona poder als poders d'aquest món a l'esperança, a la confiança. Jesús escoltava i comprenia la por com una cosa humana, però generava esperança. Compartir la por i les inseguretats de les persones per, entre tots, anar a il·luminar l'esperança que portem a dins. Percebre els canvis com a caos, de passar de com canvis com un caos del qual ens hem de fugir, a percebre'l com un canvi i una oportunitat humanitzadora. De la injustícia
a la justícia, a la denúncia i a la defensa dels drets humans, de l'agressivitat i l'odi, o sentir-se amenaçat i, per tant, sorgir els instints primaris, a la pau, al diàleg i a la comunicació no violenta, de les diverses esclavituds, dels diners, del posseir, de tot allò que ens agafa i que ens costa desprendre'ns, a l'alliberament, a la crítica, a sortir de prejudicis, sortir d'esquemes mentals rígids, sortir de culpabilitzacions i d'angoixes, alliberar-nos de lleis internes i externes, de les desigualtats passar a la igualtat social, de gènere, d'edats, la igualtat territorial, de la insolidaritat i de les soledats no volgudes a la comunió entre germans i germanes, el que en diem sororitat, més en femení, o fraternitat. De la desinformació, a vegades de la informació massa acumulada, que al final no és informació, a una veritable comunicació, al coneixement verdader i a la veritat i netedat de cor. De l'autoritarisme i les decisions individuals a la participació i a més democràcia. Bé, això seria fins ara. Doncs, si voleu ara entrar en el diàleg, jo em sembla que he estat uns 45 minuts, doncs podem passar al diàleg. En primer lloc, gràcies, Joaquim, per aquesta exposició que em sembla que ha sigut exhaustiva i que caldrà que la repassem perquè en poc temps ens has dit moltes i moltes coses. No, i em sembla que no, almenys, cadascú en farà la valoració que cregui. A mi em sembla que són coses que cal que les pensem i que les reflexionem. Jo, abans de passar en el diàleg, sí que vull dir que tu, Joaquim, vas tenir l'amabilitat de passar-me un resum per escrit i, per tant, aquelles persones que ho vulguin, suposo que no et sap gens de greu, perquè per això m'ho vas passar, perquè em sembla que ara ens has donat molta cosa i realment això cal pair-la, mirar-la i mirar-ho, perquè t'escoltava i pensava, sí, però esclar, després dius, com ho retens tot això? No, però ha sigut molt interessant. I per tant, jo això vull dir que hi ha, que els que ho vulguin, hi ha un resum en el qual doncs els hi puc facilitar. Jo voldria dir-te que m'ha encantat el comentari de l'Evangeli. Impressionant, m'ha deixat impressionada. Això del 150 i del 3 i, bueno, m'agrada molt. És una interpretació molt subjectiva i simbòlica. És allò que diuen els italians, si non è vero è ben trovato. Vull dir que alguns exegetes poder farien la seva... Hi ha algú que té la mà aixecada, veig. Sentiu, no? Sí. Tres coses. Bueno, això del 153 ja sabeu que hi ha gent que diu que és la vesica Piscis, que és la regla quadrada de 3 perquè que fa el peix dels primers cristians, una cosa trobada ja en temps de Pitàgores, etc. Hi ha moltes interpretacions. Només volia dir dues coses. Una ja l'ha dit gairebé mossèn Jovany. Esclar, vostè ens ha dit moltíssimes coses. Hem de passar d'aquí a aquí, d'aquí a allà. Però com es fa? Aquest, per mi, és el gran problema. I l'altra cosa que volia dir és que, en el fons, i és d'agrair perquè tots ens sentim responsables, però, esclar, la transmissió de la fe depenia una mica de nosaltres i vostè ens ha tret una mica la culpabilitat de si hem fet les coses malament. Però jo crec que segurament sí que hem fet coses malament i això no ens hauria de treure, el fet del que vostè ens ha dit, no ens hauria de treure la responsabilitat de veure com les podem fer millor. Perquè jo crec que sí que hem fet coses que no... Vull dir, jo ja soc una mica gran, fa 30 anys t'anaves amb uns alumnes davant del batisteri de Gibert i de Florència i sabien tots qui volia dir Adán i Eva o Caïm i Abel, no? I ara et diuen qui és Caïm, qui és Abel. Algunes coses
almenys en sentit de cultura religiosa, hem volgut fer catequesi a l'escola en comptes de fer cultura i aleshores em sembla que l'hem espifiada bastant. I això doncs, ens ho hem de saber criticar nosaltres mateixos, hem de tenir un cert esperit crític. Vaja, és el que jo penso. Moltes gràcies. Sí, reconec que és molta, com deia el Josep Maria, també molta informació i el com es fa és la gran pregunta. Però el com es fa, tot això, doncs jo penso que és una cosa més aviat personal i comunitària. És a dir, cada persona perquè cada persona està en un moment diferent de la seva vida i té el seu pensament, cada persona és diferent. I després tenim l'avantatge, els que som, diguem-ne, cristians i altres religions igual, perquè això és un fet comú a totes les religions, que tenim grups, que tenim comunitat. Llavors, la comunitat és el gran subjecte del discerniment de com en cada moment i en cada situació què és el que pot fer i el que ha de fer. I com també deia vostè, reconèixer allò que no hem fet bé i si podem, corregir-ho. Jo dono molta importància a aquesta dimensió comunitària que ens l'estan bloquejant, perquè el sistema social no li agrada que la gent es trobi massa i que pensi pel seu compte. I això ho hem de mantenir i promoure al màxim. És un gran valor que la gent es trobi, que convisqui, que dialogui, que faci trobades, que estigui en grups. A vegades els que hi estem no ho valorem prou. Jo penso que això forma part de la base de la humanitat. I l'altre punt que deia, això de la cultura religiosa, sí, li dono tota la raó, però tampoc en tenim responsabilitat massa. Això ha sigut una responsabilitat molt entre l'estat espanyol i els bisbes, perquè hi ha hagut intents, aquí a Catalunya sobretot, que a les escoles, no solament a les escoles cristianes, perquè això és un dret que té qualsevol infant a conèixer les religions que hi ha a la humanitat i en especial les que han tingut més presència en el nostre país. I no solament conèixer aquestes tradicions, i això ha de ser per totes les escoles, incloses les públiques, torno a repetir, sinó l'educació de la sensibilitat espiritual, que tothom té aquesta dimensió. Això és una cosa que ens està portant molts problemes a moltes generacions des de fa temps, perquè si no s'educa una dimensió de la persona, després pot sortir per vies no massa humanes. Fanatismes, integrismes, fonamentalismes o una gran indiferència. I això és molt perillós, humanament parlant. Però clar, aquí jo crec que la nostra responsabilitat és pressionar els nostres dirigents eclesials i polítics perquè implantin aquesta pedagogia de l'educació de l'espiritualitat i la religió a les escoles. Bé, en primer lloc, saludar a mossèn Josep Maria Jovany, perquè, i a Joaquim Cervera també, perquè jo no soc de la comunitat de Sant Ildefons, sinó que soc d'Hospitalet. Me'n recordo. Sí, m'ha semblat l'exposició més que correcta, i per descomptat s'han tocat molts temes perquè per sort o per desgràcia les comunitats parroquials o així tenim molts temes que hem de resoldre o no resoldre. La cosa és que de tot el que el Quim Cervera, de tot el que el Quim Cervera ha dit, m'he quedat amb una cosa, que és que com que és tan complicat tot, les nostres comunitats tenen una petita responsabilitat dintre totes les responsabilitats que hi ha. Llavors jo em pregunto, la meva pregunta és, si les comunitats que hi ha actualment majoritàriament són formades o estem formades per persones grans de certa edat,
Jo hi trobo a faltar aquest testimoni que hauríem de donar a aquestes persones grans, que em sembla a mi que hauria de ser un testimoni no d'aquesta serietat i aquesta cosa que es veu de persones grans, sinó de joves. O sigui, hi ha altres comunitats, hi ha altres religions, altres cultures, que el fet de la fe transmetre una esperança, una alegria i una joia que a nosaltres ens costa. Jo no sé si això és bo o és dolent, bueno, no ho sé. I això és el que em pregunto jo sempre. No, ara m'agrada perquè el Quim Saavedra ho ha tocat, això. L'esperança. Caram, com podem això? Què podríem fer? Què hem de fer les comunitats? O bé deixar-ho tot tal com està, que ja està bé? A veure, no sé. Aquesta és la meva cosa. No sé. Sí. Jo estic amb dos grups de diàleg interreligiós, una Gràcia i una altra Nou Barris, i una dona d'una parròquia de Nou Barris, el grup de diàleg, va remarcar molt això de l'esperança, de que en el que podem, en les nostres relacions, que no solament a dintre de la parròquia, sinó en les relacions que tenim normalment amb tot de gent, ser persones d'esperança. I persones que jo crec que les persones, quan ens fem grans, tenim un avantatge, que és que, a veure, podem, no sé, ens surt parlar més lliurement, però també intentar ser molt més amables. Vaja, en general, jo penso que és així. I potser ens hem de fer un esforç per ser amables i per valorar el positiu que té les altres persones. Clar, és veritat, hem de prendre consciència que les nostres comunitats són de gent gran. Això ho hem d'acceptar que és així. Vull dir, no ens en podem tampoc, no sé com dir-ho, angoixar-nos per això. És aquesta la realitat, no? Què vol dir això? Bé, que les persones grans tenim la nostra experiència de la vida i les persones joves tenen unes altres qualitats. Bé, que tenim contacte amb gent jove, clar, tothom en té més o menys. En aquest sentit, jo penso que és molt important el diàleg interreligiós, perquè amb altres religions que tenen gent més jove, pot això ajudar a que ens enriquim mútuament. A vegades el diàleg interreligiós fa que una persona cristiana potser no té present un element de la seva pròpia tradició religiosa i que una altra religió sí que ho té molt present i li ajuda a descobrir. O aquesta, diguem-ne, aquesta agilitat mental o aquesta facilitat per tenir més la joia de viure que poden tenir la gent jove, pot transmetre. A nosaltres ens toca transmetre l'experiència i si ens ho demanen, repeteixo, podem aconsellar. Hi ha institucions en què hi ha més barreja, no?, de gent jove i gent gran. I fixeu-vos que la gent jove busca a vegades que la gent gran els hi doni una certa solidesa, un cert assessorament, un recolzament. Bé, doncs és trobar aquests llocs també. Jo penso que trobar associacions on... O a vegades provocar-los. A vegades provocar que això que fa la nostra societat, casal d'avis, casal de joves, casal d'infants, a veure, el que és interessant és trobar-se a les generacions. Barrejar-se. I clar, ens ho estan separant. I hauríem de provocar situacions en què, encara que no sigui directament per parlar de qüestions religioses, però parlar de la vida, al final vas a petar a qüestions de fons, si parles de debò. Jo penso que hi ha gent jove que li interessa. Crec que ens ho demanen, no ens ho reclamen, això. Moltes gràcies, per la resposta, moltes gràcies. Breument, perquè ja ens hem allargat molt i em sap greu. Jo només volia dir dues coses. Una, que molt bé la conferència. Dos, la secularització. Jo sempre penso que és una cosa molt pròpia del cristianisme, no d'altres religions, i de la religió catòlica en concret, però del cristianisme en general, que és allò de discriminar i de separar. Altra cosa és que hi hagi hagut èpoques de cristiandat i èpoques de tot el que sigui, però realment l'únic dipositari que tenim de la secularització és el cristianisme, per sort. Segona, jo també diria, però sense saber-ne, però diria
que també en la secularització jo crec que fins i tot potser la mateixa Església o les nostres comunitats ens hem lligat fàcilment a tot el que en Quim Cervera ens ha explicat. Aquesta tentació del progressisme, del laïcisme, de pensar que si tots som bona gent doncs ja ens en sortirem i per tant de deixar de creure i de predicar, cosa que jo no faig o no sé fer, de predicar, diguem-ne, que hi ha una paradoxa cristiana que no depèn ni de la ciència, ni de la tècnica, ni molt menys del progrés, sinó que depèn d'una altra concepció, que ha explicat molt bé el Quim quan ha explicat aquest evangeli de Sant Pere i la pesca miraculosa. Per tant, jo només vull dir això, que la secularització, crec, si no ja em corregireu, que hi ha una que justament és molt paradigmàtica i primigènia del cristianisme, i dos, que realment amb tot aquest món que ens ha explicat ell, que està molt ben explicat, doncs crec que tots fàcilment hem caigut amb el laïcisme i aquest laïcisme està fent molt mal a la societat, a l'Església, als cristians de base i als joves que estan buscant, que reclamen, que criden, que estan cridant a les places públiques, estan cridant sota l'alcohol, sota la marginació, sota moltes formes, estan cridant que algú els doni una paraula, una paradoxa que no va lligada a tot això que he dit abans. Vaja, jo volia dir-ho i perdoneu si m'he passat. Gràcies. No, en absolut. No, estic d'acord amb la secularització i aquesta relació amb el cristianisme, sobretot si s'entén secularització com un pas endavant que està en aquest sentit de no lligar l'administració de l'Estat, diguem-ne, amb una religió determinada, el que seria un estat confessional. En aquests que la història de l'Església n'ha tingut i encara ara, actualment, fixa't, la reina d'Anglaterra encara és la cap de l'Església anglicana, vull dir que encara tenim molt i és una confessió cristiana. Bueno, entès així, perquè la derivació cap al laïcisme, no cap a la laïcitat, que podríem distingir, no? La laïcitat seria el context que permet el pluralisme religiós i el diàleg entre aquestes religions. El laïcisme ja seria una opció determinada en contra del fet religiós. En aquest sentit, de la secularització estic d'acord. Què anava a dir més? Sí, clar, nosaltres no depenem, vaja, la nostra manera de veure les coses no depèn de la ciència, però l'hem de tenir en compte, clar, la ciència l'hem de tenir en compte, com hem de tenir en compte la filosofia i tal. Però nosaltres creiem que hi ha un fons, si vols, misteriós, que en podem dir Déu, en podem dir amor, en podem dir, no sé, la vida en mayúscula, que ens mou i que nosaltres en som humils portadors, o no sé com dir-ho, o transmissors d'això. I per tant, hi ha molta part que és confiar en aquest riu subterrani d'estimació que està en les nostres vides i està en els pobles i està en la vida i està en els esdeveniments que passen. I a vegades ens toca a nosaltres, la nostra funció és fer aflorir, és explicitar aquest riu diví que hi ha en tots els fets de la nostra vida i que fer-ho, diguem-ne, despertar. Resurrecció és despertar, és aixecar, no? Em sembla que sí. I és veritat això que dius també, que molts joves, hi ha un tema aquí que seria tot un altre tema, com molts joves busquen un sentit a la seva vida, a vegades amb pseudoespiritualitats. I això també és fumut, perquè els pot portar a la inhumanitat.
I amb això hem d'estar alerta, també. Per tant, vull dir que, per tant, si no els hi prediquem un Déu concret, perquè si els hi prediquem l'amor i aquest suc que va riuant per sota, això, esclar, pot donar coses molt maques com ha pogut ser el hipisme i han pogut ser moltes cultures d'aproximació i de vida que s'han de reconèixer i compartir. Però, esclar, si ha d'haver-hi, per poder llegir els evangelis i poder-ne treure fruit, jo penso que s'ha de predicar d'una manera molt, no diré ni valenta ni covarda, no és aquest el tema, sinó molt incisiva, molt clara, diguem-ne, no? De dir, escolti, no, aquí el que salva és un altre. El que passa que vostè té que ser un bon científic, un bon metge, un bon fuster, un bon capellà i un bon artesà. Però només faltaria, no? I un bon poeta. Però sàpiga que tot això, que l'Alemanya de Hitler era un país culte, format teològicament, filosòficament, musicalment i culturalment. No t'eximeix, dic jo, Clar, sí, sí. Tenim aquí una pregunta en el xat d'en Josep Maria Lari, que diu: m'ha agradat molt la reflexió que has fet, però davant l'allunyament de l'Església dels joves i dels no tan joves, no caldria plantejar-nos quin atractiu té actualment una església que manté obligatori el celibat sacerdotal, que es nega a l'orientació sacerdotal de la dona, a l'ordenació sacerdotal de la dona, nomena bisbes sense consultar les comunitats, que no reconeix l'homosexualitat com una orientació més de la sexualitat humana, etc. Sí, aquesta és tot aquest conjunt, que em sembla que són més centrals de molta problemàtica que tenim l'Església Catòlica, doncs és en el que puguem nosaltres, diguem-ne, treballar per construir aquest desig d'Església. Aquí sí que hi ha una responsabilitat nostra en el grau que podem, perquè, clar, les estructures també són a vegades molt pesants, no? Això no treu que en els nostres grups i comunitats siguem una mica lliures, també, en el nostre fer. Ja, el que passa que, clar, segons què podem ser lliures, però segons què no. Ja ho entenc, sí. Amb l'ordenació de les dones, per exemple, no podem ser lliures, no? Sí. Però, bueno, hi ha maneres de celebrar en què la dona pot intervenir. Bueno, jo d'alguna manera ho fem, però... Per això. L'altre dia em van explicar allà al Gornal que arriba un jesuïta molt gran, ja que com que hi va poca gent, que és el que ens passa, que com menys gent amb això ens afavoreix. Doncs ja es posen tots en rodona i tota la missa la fan allà, tots en rodona. Clar. I allà la capella petita, i és un jesuïta ja gran, que quasi no hi veu, pobre home, i ha de dir la missa de memòria i a vegades l'han d'acompanyar. Vull dir que hem de trobar les oportunitats de les noves situacions. Clar, les nostres esglésies a vegades dius, ui, aquí hi ha una alçada, l'altar està més amunt. Això, clar, servia quan hi havia molta gent, però és un altar ens transporta al sacrifici. Això del sacrifici ja s'havia acabat. Ha de ser una taula d'àgape. I, si som menys gent, doncs al voltant de la taula es pot fer. És una altra... A vegades l'arquitectura i la situació de les persones ajuda molt a comprendre el que estem fent. Doncs bé, no tenim més preguntes. Què fa Josep Maria? Tu sí. Sí, bé, no, jo, a part d'agrair, si no hi ha més preguntes, agrair-li al Joaquim i també fer alguns petits comentaris de la reflexió que s'ha fet. En primer lloc, deixeu-m'ho dir, aquest 153 de l'Evangeli de Sant Joan ens ha portat de corcó a tothom. Ara no hi vull entrar. El Joaquim ha fet una interpretació
és bona i que m'ha agradat perquè, com no ho explica, cadascú podem fer la interpretació. I aquest és l'avantatge de que cadascú hi podem veure el que hi ha. Em sembla que era Sant Jeroni que deia que eren els 153 peixos més grans que existien. D'altres diuen això. El Rodolf Pugliese té un llibret, té tota una sèrie d'explicacions sobre aquests 153, que és interessant, que alguna és la que ens ha dit també el Lluís Busquets, etc. Però no era per aquí. Anava a dir que de vegades a l'Evangeli, que és important que ho puguem comentar en grup, perquè el que no veu un, ho veu l'altre. Aquestes interpretacions diferents i que no ens deixem emportar excessivament per una fixació de dir no, això és així. Home, deixem que la pluralitat d'interpretacions ens ajudi i ens enriqueixi. Però jo també el que volia dir, és a dir, que m'ha agradat molt tot el que s'ha dit, però que tu has començat dient que estem en un canvi d'època i que això és molt important. Un canvi d'època en el qual jo no crec en les meigues, però de ver-les ailes. Aleshores, és veritat que el nostre jovent ho té molt difícil. Ho té molt difícil perquè hi ha uns mons com és amb el capitalisme, i no vull caure en la demagògia, però el capitalisme, amb tots els mitjans que té, sobretot els mitjans de comunicació, d'informació, tota la tecnologia i tot això, van posant tota una sèrie ens van induint en tota una sèrie de pensaments, de maneres de fer i de ser, que saben que afavoreix allò que ells volen. Allò que vol el capitalisme. I, per tant, les sabieses de les nostres religions, que nosaltres prediquem segons quines coses i les visquem, va en contra d'un món que vol anar per un altre cantó i que té força per fer-ho. És a dir, això podem veure en aquests moments a Rússia, com s'agafa tota la força de l'Església Ortodoxa recolzada per l'Estat per justificar una guerra, però això és un exemple de moltes coses que no hi ha hagut. I és molt important que això ho tinguem present, perquè esclavitzem molt els nostres joves. S'estan donant propaganda d'uns tipus d'espiritualitat que no alliberen, sinó que més aviat esclavitzen. La cosa és com molts joves al final cauen en la droga, cauen en moltes altres coses, amb el sexe, cauen en l'esclavatge de la música i moltes altres coses i no alliberen. I també és veritat, i ho vull dir, que les esglésies tenim la nostra responsabilitat, perquè certament de vegades tendim també d'explicar l'Evangeli, i com dic l'Evangeli, les sabieses religioses, en aquesta forma d'alliberament, nosaltres el que fem és buscar formes regressives que retornen una altra vegada a formes que ja no existien. I que això realment no allibera. I per tant, doncs, a veure... Potser no mai tornarem a ser aquelles esglésies potents, grans, del nacionalcatolicisme. Potser hi haurà petites comunitats a diferents llocs, però de manera que aquestes comunitats siguin sal i llavor, siguin realment, siguin autèntiques. Bé, no ho sé, perdoneu, però és el que a mi m'ha suggerit tot això. Molt bé. Doncs, què fem? Acabem, no? Acabem. Joaquim, moltes gràcies. Moltes gràcies. I ja ens trobarem, ja ens veurem. I sapigueu que hi ha un resum escrit que aquells que ho vulguin, amb permís d'en Joaquim, els hi faré arribar. Molt bé. D'acord. Molt bé. Moltes gràcies. Bona nit. Doncs que tingueu un bon sopar i una bona nit. Això igualment, igualment. D'acord. Adéu. Adéu.